Hola, què tal? Aquest dimecres encara hem tingut el que li podríem dir escorrialles de nuvolades i d'alguns ruixats. Aquesta tarda se n'han produït alguns, sobretot a l'interior del país, mentre a gran part de la costa i comarques properes el sol ha estat ben dominant i la temperatura ha pujat. Ara bé, en aquests moments, ja quan va entrar la nit, puja la humitat de seguida i atenció perquè el dijous al matí tindrem moltes boires, extenses, i a més, en algunes carreteres en les quals doncs, tenim força trànsit, com podrien ser les grans autopistes del prelitoral. Ahir queien patacs d'aigua molt importants en alguns indrets de la Catalunya central. Mireu, per exemple, a Guissona, unes imatges que ens envia l'Assumpta, i els carrers que eren literalment rius. No sabíem si el Sió i el Llobregós passaven pel mig de Guissona o no. Pluges que van arribar deixant alguns indrets d'aquest municipi de la Segarra fins a 60 litres per metre quadrat. A Targa també, déu-n'hi-do, la tempesta que hi va descarregar. Aquesta tarda a les mateixes comarques hem tingut algun xàfec, però ja menys important que els que hi havia ahir a la tarda. I en vista demà al matí, el que dèiem, compta amb aquestes boires. Boires que seran extenses, per exemple, a totes les fondalades de Girona. El corredor de l'AP7, per exemple, fins al Vallès, tindrà boira espessa. Viles força poblades d'aquesta banda prelitoral doncs tindrà molt mala visibilitat el dijous al matí, com té la conducció, però també com té la conducció, per exemple, doncs a l'eix transversal, a la C13, la C14, la C17, totes les carreteres que pugen cap a les valls del Pirineu i també de la Catalunya central. A banda d'aquestes boires, la temperatura no ha de variar, per tant, un ambient que serà fresquet i, sobretot, com dèiem, humit. La tarda del dijous, gran part d'aquestes boires o bé es desfaran del tot, o bé, el que es diuen s'aixecaran, quedaran en forma d'alguns núvols baixos que quedaran arrapats als altiplans, cap al Mollanès, cap a la Segarra, a la Conca de Barberà, també en algun indret del Lluçanès, cap al Berguedà. Aquestes boires una mica més alçades, però en general s'aniran trencant. La tarda acabarà, també en general, força més assolellada, i això farà que la temperatura pugui ser fins i tot una mica més alta que la d'avui. Moltes màximes, mireu, doncs de 20 a 24 graus una altra vegada. I venen canvis de temps d'una forma més evident a partir del divendres. De fet, el divendres a la tarda ja començarà a ploure a les comarques de Lleida i Tarragona. La nit de divendres a dissabte acabarà plovent a tot arreu. I el dissabte serà un dia bastant gris, un dia en el qual acabarà nevant al Pirineu, cota alta, això sí, i pluja abundant, sobretot a les comarques de Barcelona. Que vagi bé!